a manifestar-nos bàsicament per la violència policial que vam patir els catalans el dia 1 d'octubre, per el dia del referèndum, una violència injustificada. Els carrers! El PP, amb les paraules que va dir el Mariano dient el referèndum no ha pasado, esta reacció policial ha sido ejemplar i mesurada, doncs directament, bueno, no sé si he vist les imatges, no sé quin món viu. Lo que queremos es la democracia y la libertad. Y esto hace ya muchos años que estamos luchando con ello en silencio y aguantando mucha represión y muchas cosas del gobierno español.